Hola jugadores i jugadors, benvinguts. Avui us porto un vídeo diferent. No us porto un tutorial, sinó un vídeo de celebració. Professor Mompi ha arribat als 50 tutorials de jocs de taula a YouTube. Arribada aquesta xifra, realment estic molt content com està anant el canal, estic molt content com va evolucionant. A mesura que vaig traient vídeos, veig que els vídeos van millorant i que, a més, ja creant-se una petita comunitat darrere que va seguint els vídeos, els va veient i els va aprofitant per poder aprendre a jugar als jocs de taula que explico. I això em fa sentir realment molt orgullós i molt animat a poder tirar endavant amb el canal. I d'aquesta manera, a l'arribar a aquesta xifra, que el 50è va ser el Tapestry, el 51è va ser el Viticulture, em venen moltes ganes de poder compartir amb vosaltres una petita celebració. Aquesta celebració consisteix en un altre sorteig, que ja vaig fer un sorteig al de Rocketman que penso que va anar magníficament, doncs voldria repetir aquesta activitat amb un sorteig de 2 jocs. Aquests 2 jocs són 2 jocs que no poso jo, sinó que ens han donat 2 botigues agermanades del canal. Aquestes 2 botigues són unes botigues de proximitat, de jocs de taula, lògicament, i també d'altres articles, però bàsicament es centren en els jocs de taula i són unes botigues de proximitat que això també fomenten el joc de taula en català. Doncs, sense enrotllar-me més, us ensenyo us explico primer la primera botiga germanada, que és la Juganera de Girona. La Juganera de Girona és una botiga, de jocs de taula, que està al barri vell de Girona, al carrer Nou, i res, la podeu trobar en físic allà i veure tot el seu conjunt de jocs que tenen per comprar i també a la seva pàgina web que tenen botiga online, lajuganera.cat. Des d'allà podreu adquirir tots els articles també i us els enviarien a casa. La Juganera, més enllà de ser una botiga de jocs de taula, també es fa una cooperativa, digue-li lúdica, on també realitzen més d'un centenar d'activitats durant l'any relacionades amb els jocs de taula. Aquestes activitats van centres cívics, diferents fins i tot formacions amb els jocs de taula per l'aprenentatge dedicades per mestres, entre d'altres activitats que fan, a més també en caps de setmana, entre setmana, i val molt la pena que visiteu la seva pàgina web, lajuganera.cat, per veure també totes les activitats que fan, que són realment molt interessants. Dit això, us ensenyo el joc que la Juganera ens ha donat per sortejar, que és aquest joc d'aquí, el Valle dels Mercaders 2, un joc de taula que ens ha portat De Beer i que és de 2 a 4 jugadors i que és de la mateixa editorial mare que l'Snowdale Design, la finlandesa, del Lands of Galzir, un joc que tenim vídeo al canal i que us recomano veure. Aquest joc és un joc més senzill que el Lands of Galzir, però també està fet per al mateix autor, el Sami Laakso, que també és fundador, ho és tot dintre Snowdale Design, perquè també és l'artista d'aquest joc, que és un art molt característic. Un joc que té molt bona pinta, té pinta de ser un joc prou rapidet, fàcil d'aprendre, això sí, i bastant gaudible. Aquest és el primer joc que entraria a sorteig. Voldria agrair moltíssim a la Juganera per donar-nos aquest joc pel sorteig. I llavors l'altra botiga germanada és una botiga de Palafrugell que es diu Festivalia. Aquesta botiga és una botiga amiga que ens ha cedit també un joc i també és una botiga de proximitat. També té un catàleg de jocs impressionant per totes les edats. És una botiga que podeu trobar al carrer Sant Sebastià de Palafrugell i això també a nivell de botiga munta diferents activitats per fomentar el joc de jugar a jocs de taula. Com per exemple, sé que munten els dimecres una jornada lúdica on podeu anar allà i provar jocs de taula moderns i a tota la gent que sigueu de la zona us convido molt intensament a que aneu allà i gaudiu dels jocs de taula en un ambient absolutament proper i distès. Això, les 2 botigues, m'he oblidat de dir-ho, les podeu seguir a xarxes socials, lògicament sobretot a Instagram, és on ara mateix hi ha més activitat i on es comuniquen les diferents activitats que van fent, en els 2 casos. Però sobretot també, lògicament, a les pàgines web. Festivalia també té pàgina web, que és festivaliaonline.cat, i allà podeu adquirir també i fer les compres, lògicament. Doncs Festivalia ens porta aquest joc, un joc de taula que tenim tutorial al canal, que és Iki. Un Eurogame per 2 a 4 jugadors de l'editorial mare Sorry We Are French i que ens ha portat Arrakis al castellà.
És un joc de taula que a mi m'encanta, és un joc molt bo, és un Eurogame mig tirant no molt dur, per tant, persones novelles en els jocs de taula pots arribar a treure, i a la vegada també és un joc que apreta bastant per als més experts. És un joc bastant únic, que som uns mercaders que hem de... Els dos, mira, tenen bastanta relació, perquè mercaders i aquests també serien com negociants, mercaders dintre del Japó antiga. I res, si voleu més informació del joc, teniu tot un vídeo dedicat a ell. D'acord? Doncs aquests són els dos jocs que sortejaríem. Voldria tornar a agrair a les dues botigues agermanades, a Juganera i Festivalia, per donar aquests dos jocs que els sortejarem. La idea és sortejar-los el primer cap de setmana d'agost, el diumenge, és diumenge 6, al vespre. Llavors la dinàmica és com vaig fer amb el Rocketman, doncs penjar el guanyador d'un, o sigui, hi haurà un guanyador per cada joc, d'acord? No serà el guanyador pels dos, sinó un s'endurà cada un d'ells. Les condicions per participar les escriuré novament, però les principals i més importants serà que si estigueu subscrits al canal de YouTube de Professor Mompi, també comenteu en aquest mateix vídeo de YouTube amb qui jugaríeu als jocs, d'acord? I també quin preferiríeu. I llavors això mateix heu de comentar i també a Instagram faré un post relacionat amb el concurs, amb el sorteig, i allà també heu de posar like i també heu de seguir la compte d'Instagram de Professor Mompi, d'acord? Aquestes serien les condicions principals. Res! Dit això, això és la petita celebració que vull fer arribar a aquesta xifra, que em fa molta il·lusió compartir amb tots vosaltres. I res, moltes gràcies per tot i espero que també us faci la mateixa il·lusió que em fa a mi o una mica. I us animo, si us plau, a participar. Moltes gràcies! Vinga! Ui, espera! Que me n'oblido d'una cosa! Que tenim sorpreses! Ostres, d'última hora! Doncs sí, tenim una altra sorpresa. A més del sorteig d'aquests dos jocs, també m'he motivat bastant i més enllà d'això, també farem un altre sorteig. Però el sorteig no té data, d'un altre joc que poso jo, que és un joc que jo tenia, que em van regalar i que és un joc que ja tenia i per tant el tinc aquí per encetar. És un joc que el sortejarem amb una condició. Primer us ensenyo el joc i després us explico la condició. El joc és ni més ni menys que el Gloomhaven, Mandíbula de Lleó, un dels meus jocs preferits, el Germà Gran i aquest serien els meus jocs preferits de sempre. I també no teniu vídeo al canal concret del joc, perquè penso que un joc com aquest tutorial ja en té, per tant no és necessari un vídeo tutorial, però sí que teniu els anàlisis dels 4 personatges, que són aquests d'aquí, en un vídeo dedicat a cada un d'ells. Aquest joc el sortejaré quan arribem a 500 subscriptors a YouTube. Quan arribem a aquesta xifra, o la superem, a 500 ja està bé, quan arribem a 500 subscriptors a YouTube, posaré sorteig aquest joc i ja definiré, les condicions segurament serien les mateixes que els d'aquests, però aquest seria això, una data diferent, lògicament, quan arribem a 500. Si arribem abans de 500 i podem sortejar els dos el mateix dia, perfecte. Si no, doncs ja ens hem d'esperar. Doncs aquesta és la sorpresa, petita, gran, no sé definir-la, però que també us volia aportar. Per tant, aquests dos pel 6 d'agost i aquest quan arribem a 500 i espero que us motivi a subscriure-us al canal. Doncs res més, moltes gràcies i ara sí, moltes gràcies per tot i això, us animo a participar enormement. Moltes gràcies i fins la propera.